Hola a tots i a totes. Escolteu, estic ara a Hopkins, Baltimore, Estats Units, i per tant no puc estar amb vosaltres físicament. Ara bé, ho estic emotivament i políticament. I per què? Mireu, la meva feina és analitzar la situació econòmica, política i social d'un país i fer suggerències de com millorar la qualitat de vida de la ciutadania. Això és el que he fet per molts anys. I naturalment ara intento fer-ho pel meu propi país. I què és el que jo veig quan analitzo aquesta realitat? Una crisi social tremenda, tremenda, sense dimensions al nostre país des de l'època democràtica. Des d'aquest punt de vista, la gent està patint, sobretot les classes populars, que a qualsevol país són la majoria de la població. El poble català està en una situació d'un enorme estrès, amb una càrrega emotiva tremenda i amb molts indicadors. Escolteu, indicadors com, per exemple, l'esperança de vida, els anys de vida que els catalans vivim. Però com per mig anava creixent, però ara el creixement va baixant. Això és molt important. Això vol dir que hi ha molt patiment en aquest país. Un altre indicadors, l'atur, la precarietat que és massiva entre la gent jove. La gent jove no té futur, se'ls diu que els viuran pitjors que els pares i si les coses no canvien serà així. Hi ha una situació de crisi tremenda en sanitat, en educació, en vivenda, i totes les marees de tots els colors estan sortint. La gent es queixa i surt al carrer. És important que això pari. I per què passa? Escolteu, les coses no passen per casualitat. És un disseny polític en el que unes forces polítiques que han estat instrumentalitzades per poders econòmics i financers estan avui governant a Catalunya i també a Espanya i també a Europa. I és aquí que aquestes forces polítiques que tenen un enorme control mediàtic i que transmeteixen un missatge de que tot va bé o que ara sortim de la repressió o de la regressió, escolteu, és en aquesta situació que la realitat mostra que no és així. Els estudis científics són enormes i ho hem mostrat molt clarament. La crisi ha estat dissenyada, perquè mentre a uns els hi ha anat molt mal, la majoria a uns pocs els hi ha anat molt bé. Aquesta és la realitat. Això són dades. Bé, des d'aquest punt de vista, la realitat aquí a Catalunya està sent amagada i no es presenta com a conflicte real entre la majoria de la ciutadania, les classes populars, i una minoria que ha estat en el poder per la majoria del temps de la democràcia. Una coalició d'un partit cristiano-demòcrata per un costat i Unió i per altra d'un partit neoliberal, Convergència. Aquests han governat Catalunya la majoria del temps, excepte 7 anys que va haver el tripartit. Aleshores, estem veient la crisi d'aquest règim. La crisi del règim que ja està perdent credibilitat. El bipartidisme està desapareixent. I per això fa falta que hi hagi una alternativa. L'evidència és abrumadora. I sí que es pot canviar. No és cert aquest missatge que no hi ha alternatives. Naturalment que hi ha alternatives. I, de nou, això es pot mostrar clarament. Quan el senyor Zapatero congela les pensions per aconseguir 1.500 milions d'euros, podia haver fet encara més diners revertint la baixada d'impostos de patrimoni o de successions. I quan el senyor Rajoy retalla 6.000 milions d'euros, que és un atac frontal a la sanitat pública espanyola, hauria pogut fàcilment revertir la baixada d'impostos de societats per a les empreses que facturaven més de 140 milions d'euros a l'any i hauria aconseguit iguals quantitat de diners. I aquí el senyor Mas, que deia que l'austeritat ens farà fort, igualment ha anat retallant, en realitat ha sigut l'autonomia que ha retallat més en Espanya, en els serveis públics de l'estat de benestar, i deia que això era falta. Per què? Perquè es tenia que reduir el dèficit compartint el dogma neoliberal que existeix en aquest país. Això, companys i companyes, no es pot tolerar, no es pot tolerar. I és d'aquest punt de vista que aquesta realitat s'està ocultant sota un altre tipus de conflicte, que és entre Catalunya i Espanya, en què Espanya es roba, Madrid ens roba. Escolteu, aquest missatge que pot mobilitzar a milers de persones és fals. I per diverses raons. Una d'elles és que una cosa és el poble i l'altra l'Estat. Una cosa és el poble espanyol, les classes populars espanyoles, i una altra és l'estat espanyol. I el mateix aquí a Catalunya. Una cosa són les classes populars catalanes i una altra la Generalitat.
Aquell estat no és l'estat dels classes populars, però aquí l'estat de la Generalitat tampoc és l'estat dels classes populars. Aquell estat no és nostre, però aquest estat tampoc. Això no és el que volem. I això és essencial que s'entengui. Això és essencial que s'entengui, companys i companyes. No és Catalunya en contra d'Espanya, sinó les classes populars de Catalunya, en aliança amb els altres germans i germanes d'Espanya, estan en contra de l'estat espanyol i en contra de la Generalitat d'aquí. Això és el que és essencial que s'ha de repetir. Des d'aquest punt de vista, la mobilització és molt important. I escolteu, companys i companyes, la divisió de les esquerres és el que fa fort a les dretes. No podem continuar en aquestes divisions. Escolteu, anem a la història. Jo a casa meva tinc un pòster, perquè jo tinc de família d'esquerres que van ser represaliades i que tenien sensibilitats polítiques diferents. I vaig guardar un pòster que es veu un nen dient als seus pares i tios i ties: per què us baralleu? Per què us baralleu? Això estava escrit l'any 38. I aquella divisió va contribuir a la derrota de les forces democràtiques i republicanes. Ara no podem repetir el mateix. Durant la clandestinitat va haver un sentit d'unió. Els que pertanyien a una família política col·laboraven amb els que perteneixien a una altra sensibilitat política, si tots érem demòcrates i d'esquerres, lluitant pel millorament de la justícia, llibertat i democràcia a les classes populars. Escolteu, no podem defraudar aquestes generacions. En aquest moment és un moment clau. Hi ha el col·lapse del sistema polític que està perdent tota credibilitat. Aleshores, s'exigeix aquesta unitat. Sé que som de sensibilitats diferents. Sé que venim de famílies polítiques diferents. I aquest és el gran repte. És el gran repte. Hi ha de totes les sensibilitats de les tradicions polítiques que han hagut a Catalunya. Des de l'anarquisme, el comunisme, les moltes branques del comunisme, el socialisme, moltes branques. Molt bé, el repte és que tot això, els hereus de totes aquestes tradicions, ens unim. I totes les forces democràtiques, que ens unim per ara presentar aquesta alternativa. No podem defraudar aquestes altres generacions que han lluitat tant perquè arribem on estem ara. Aleshores, és per aquí que és lògic que jo estigui quan en Xavier m'ha demanat. En Xavier està una tasca extraordinària, amb una paciència enorme, intentant que tots col·laborin. I per això jo l'apoyo completament i apoyo aquest projecte. Un projecte que es deia En Comú Podem i que m'agradaria que continués en totes aquestes famílies per poder presentar un dia responent a aquest patir del poble. El que ens caracteritza el nostre compromís amb les classes populars. I estan patint, tenim que fer-ho ara i ràpid. No ens creiem això, que primer tenim que aconseguir la independència. Escolteu, els companys independistes d'esquerra que n'hi ha, i els hi dono la benvinguda, però estan equivocats, perquè si el canvi d'aquí en allà es fa a través d'una transició que continuen dominant les dretes sempre, tindrem una nova Catalunya molt independent, però en la mateixa estructura de poder. El ministre d'Economia, un senyor com el Sala Martín, o qualsevol altre ultraliberal que està en Catalunya Ràdio o en TV3. Aleshores, per favor, ningú pot donar lliçons a les esquerres de Catalunya de defensa de la nació catalana. Ara bé, per les esquerres, sempre la nació ha sigut el poble. Les classes populars és l'eje de la nació. Això és el que és nació per les esquerres. Aleshores, no es pot ser, o no es pot dir que defensem Catalunya, a vegades estem aprovant polítiques que estem fotent a les classes populars de Catalunya. I això és el que està passant pels grans independentistes de dreta. Avui tenim una coalició hegemonitzada per aquesta dreta que electoralment ja és una cosa menor, però que encara té un enorme poder perquè controla la Generalitat i els mitjans de comunicació. Aleshores, companys i companyes, no podem en aquest moment no estar units. És una nació única. Jo invito a tots que per favor ens ajudem. I sé, en aquesta fe que em dona haver viscut molt en la vida en aquest país, que arribarem on volem anar-hi. I gràcies a tots. Adéu-siau.